Amb la conferència Cristianisme i compromís social, la monja contemplativa Sor Lucía Caram va inaugurar el nou cicle de l'Aula de Cultura. Apel·lant a una lectura de l'Evangeli, aquesta dominica de Manresa va fer una crítica a les dinàmiques que s'han viscut durant anys dins la institució eclesiàstica. Crec que estem en un moment de tornar al missatge de l'Evangeli per tenir credibilitat i això no podem entendre l'Evangeli si no és des d'un compromís social. No? Jo sempre dic amb el Pere Casaldàliga que l'únic camí que porta al cel és el de la terra. Per tant, no em parlin a mi de vida eterna, sinó de vida ben terrenal, que és la que tenim, i és allà on hem de negociar amb els dons o amb els talents, com diu l'Evangeli, que tenim. Per Sor Lucía Caram, l'actual papa Francesc representa una renovació de l'Església, de nou preocupada per la pobresa i la desigualtat social. Coneguda també pel seu recolzament al procés independentista, la dominica considera que cal situar també en el centre del debat la qüestió social. La forma de construir un nou país és tenir en el centre d'aquest model de país la qüestió social. No és que hem de renunciar a la qüestió social per assolir, per exemple, el tema de la independència, sinó perquè volem arribar a aquest model de país és perquè tothom tingui oportunitats i tingui accés a una vida digna, no? Perquè volem saber què és el que volem fer amb els nostres recursos, perquè els volem administrar i, per tant, penso que estem en un moment històric, en un moment apassionant. Les conferències d'aquest 13è cicle de l'Aula de Cultura seran cada dimarts a les 7 de la tarda, durant els mesos d'octubre i novembre. El proper convidat és el musicòleg Joan Vives per exposar l'obra de Wagner. Mireu els bancs de l'església, què signe voleu? No, no és que...